Comencen les fruites d'estiu i a la gelera començarem a tenir-hi no només pomes i peres, sinó també per posar-ne una, albercocs. A Porreres, terra albercoquera per excel·lència, els productors preveuen una de les millors campanyes dels darrers anys. És l'albercoc de la varietat Rojo Palabra, el més primerenc que es cull a Porreres. La maduració del fruit enguany ha estat més lenta i per això, a finques com aquesta, la campanya just acaba de començar. Els pagesos, però, estan molt satisfets de la producció, que es preveu abundant i de qualitat. Enguany ha estat un bon any per sabre perquè ha plogut i en prova d'això basta veure aquelles crescudes que tenen aquells arbres que tenen una crescuda de terra, que molt d'any això no a les seques i quan nosaltres fèiem supercot no va així. I després de 3 anys amb poca producció també es preveu bona collita de la varietat autòctona Galta Roja, que acabarà de madurar més endavant. El Galta ha de més fer un fred en l'hivern més fred perquè pugui fruitar. Té que un any en farà i l'altre te quedarà un poc més buit. L'any passat era buit, enguany hi torna a haver 4 albercocs de Galta. A l'actualitat queden al poble una trentena de productors que es calcula que sumaran una producció total de 80 tones d'albercoc. Enguany, com a novetat, la cooperativa de Porreres ha creat banderoles identificatives perquè el consumidor pugui diferenciar el seu producte del de fora. Comença molt bé enguany la campanya d'albercoc, és a dir, que jo crec que podrem pagar bé en els pagès, és a dir, que si és pagès adquireix que la seva feina està li surt a compte, sembrarà albercoquers, cuidarà les finques i això és el que hem d'anar. L'albercoc de Porreres és l'origen i ajuda a que els pagesos mantinguin l'entorn i la il·lusió i fer albercoc. En aquests primers dies, l'albercoc de Porreres es ven als mercats a un preu d'entre 2,5 i 3 euros al quilo.